De tot el camí que uneix els el camí uneix totes les comarques dels Països Catalans a través d'una ruta de senderisme cultural. Aquest diumenge al matí, els vetlladors del Camí de Cardedeu s'han trobat per repassar els senyals del tram que l'uneixen amb Corró i substituir senyalitzacions antigues. Aquesta plaqueta encara és de les marques velles, que no té el gir de les obertures d'acord amb la fletxa. Per tant, el que farem és substituir-la per aquesta, perquè ja estigui d'acord les obertures amb la fletxa. Em sembla doncs, molt engrescador el que fan i també m'agrada caminar i em sembla una bona manera de passar el diumenge. I mira, mai havia vingut a fer marques i a donar suport i em sembla una bona iniciativa. També han portat pintura per repassar els senyals que van pintar fa un any. Estem repassant les antigues senyals que estan aquí dalt, Camí de Camins, i l'obertura aquesta de la C indica la direcció que ha de seguir el senderista. En aquest cas, hauria de tombar a l'esquerra. Fent algun tram de la ruta del camí, es poden veure paisatges, però també el patrimoni històric, cultural, la realitat social, l'art, les tradicions, les danses, grups de música, és a dir, tot allò que fa viu i que és l'ànima i la identitat de cada poble del país. Actualment, ja gairebé la meitat de tots els trams del camí estan marcats. Es marca control.